figura d'Estera del primer classificat ja de la categoria jove, Axel 152, tancant oficialment en primera posició. Completant aquesta prova espectacular i seguim celebrant arribades, clar que sí, campions, felicitats, sou finishers durant el cos de Cornellà. El què, papa? És que no arriben tota l'estona. Aquests participants ja que han posat punt i final a la prova, tots plens de fang. Una zona marcada per fer aquesta entrega de premis dels 3 primers classificats de cada categoria, infantils, cadets juvenils i també de la nostra distància reina de prova sprint individual masculí i femení. I atenció, perquè arriba la primera femenina, amb nosaltres de la categoria jove, per tant que tenim un primer en aquesta categoria femenina, moltíssimes felicitats a la... Molt bé, campiona. Perdona. Doncs com estem veient, estem disfrutant l'Ariadna Ibas, que ha estat la primera, vam superar la prova, ara parlarem un moment bé, sí? Ibas, i farem aquesta entrevista, Una petita entrevista, t'agraeixo del micro. Sí, sí, se't dona bé? Sí, doncs vinga, parlarem, Farem un parell de preguntes a l'Ariadna Ibas, que em portes tu? ¿Y tú qué te ibas a salir? ¿Y el televisor acaba de entera? A tope. Volver y... No se't dona malament, això del micro,